Benvingudes a la Neural. Avui tenim l'Aleix, psicòleg expert en addiccions, i jo, la Cristina, psicòloga i sexòloga. Molt bé, Aleix, doncs avui venim a parlar una miqueta sobre addiccions i parella. Llavors, la meva pregunta, com a experiència professional, normalment m'arriben persones que creuen que potser elles poden ajudar a través d'elles fer teràpia perquè la seva parella presenta una addicció, no?, a una substància. Llavors, des d'aquí tu què faries? Perquè, clar, com ajudes una persona que volés ajudar? Clar. És freqüent, no?, que arribin els familiars a teràpia, no?, perquè es troben en situacions on ja es troben molt desgastats, molt frustrats, molt impotents, no? Llavors és com demanen ajuda de què puc fer, no? O sigui, què puc fer per canviar aquesta situació? És normal voler ajudar, no? Perquè a més tenim tots, com sempre, com aquest impuls, no?, de voler ajudar les persones que estimem, que al final és com algo molt humà, no? Però sí que és veritat que a vegades també és important veure en quina etapa es troba l'altra persona, no? És a dir, en quina etapa del canvi està la persona que volem ajudar, no? Hi ha uns estadis que són molt coneguts, no?, que parlen de les etapes del canvi, no? I sobretot quan parlem d'addiccions, a nivell com terapèutic, és una cosa amb el que els psicòlegs treballem molt, no?, a l'hora de com intervenir, quines tècniques utilitzar, no? O sigui, on ens hem de centrar, de què hem de parlar durant la visita, no? Perquè si la persona inicialment, que és normalment el que passa, no?, que es troben en una etapa precontemplativa, no?, una etapa on ells no identifiquen o elles no identifiquen que tenen cap problema i que per què haig de fer algun canvi jo, no? Si realment això per mi no suposa un problema i realment ho senten així, no? Quan estan en aquest punt, ajudar-los a vegades és molt complicat, no? Perquè realment aquesta persona no sent que necessiti ajuda i pot ser molt frustrant. Llavors, quan estan en aquest punt, és important evitar confrontacions directes sobre el tema, no?, perquè al final pot generar com molta més resistència en l'altra persona, però sí que al final doncs, és algo que s'hi troben molt, no?, aquestes persones de, bueno, i què puc fer? No? Jo diria que hi ha moments en els que també, quan l'altra persona no vol ser ajudada, és complicat i està bé no forçar més aquesta situació, no? I simplement potser en aquell moment doncs és important que tu mantinguis els teus límits, no? I aquí entrem a parlar amb un tema important, no?, com els límits, no? Aquesta persona no la puc ajudar perquè no s'està deixant ajudar, potser tampoc està vivint conseqüències negatives, no? Llavors això fa que tampoc ho vegi com que realment necessita ajuda, perquè no estan vivint unes conseqüències negatives, però potser en el moment en el que poses límits, no?, i dius fins aquí, jo això ja no ho tolero més, o no vull que, per exemple, hi hagi consum a dins de casa, no?, quan era algo que sempre passava però tu et molestava i no posaves aquest límit, no?, aquí potser es comencen a generar conseqüències negatives que a l'altra persona potser també li fan reaccionar una mica, no?, i de dir, ostres, jo fins ara deia que no hi ha cap problema, però realment ara me n'han sortit de nous, no? En el moment en el que algú m'ha posat un límit, en el moment en el que hi ha algú, no?, que em diu fins aquí, doncs aquí sí que apareixen com aquestes conseqüències i pot començar a generar-se una miqueta de consciència i avançar en allò que dèiem, no?, en aquesta etapa del canvi, no?, de dir, vale, jo fins ara deia que no tenia cap problema, però i sí que tinc un problema. Això ja seria com avançar una miqueta més, no?, i anar com una etapa passada d'aquesta etapa precontemplativa a una etapa més contemplativa, de dir, bueno, potser sí que tinc un canvi, però no sé si vull canviar. No? Molt bé. I respecte a l'impacte que pot tenir dins d'una parella, no?, aquesta addicció, què passa dins aquesta parella? Clar, normalment ens trobem aquí com amb molts problemes de confiança, no? Al final, quan hi ha l'addicció, comporta mentides, moltes vegades, no? Mentides per tapar, mentides per no reconèixer,
perquè al final reconèixer doncs implica mostrar com certa vulnerabilitat, no? I a vegades també és difícil. I al final aquestes mentides el que fan és que en l'altra persona generi com una desconfiança molt gran i preocupació, no? Sensació de que has d'estar com una miqueta vigilant, controlant, no? Com tota aquesta part, però sobretot jo destacaria molt com aquesta part de desconfiança, no? Que arriba un moment en el que la parella clar, també s'ha de plantejar a mesura que, vull dir, això, a mesura que es va avançant com en el procés terapèutic en una addicció, no? Puc perdonar jo o puc avançar en aquesta desconfiança. Això és una cosa que treballem molt a teràpia i també amb les parelles, no? El poder perdonar, el poder avançar, no és una que sigui responsabilitat únicament de les parelles, ni molt menys, no? Al final és una responsabilitat conjunta i aquí les dues parts han d'assumir responsabilitat a l'hora de, doncs, com a parella, ja no és un problema teu o meu, no? És un problema de parella. I això tu també saps, perquè tu també ets com a terapeuta especialista en temes de parella, però està bé no posar el focus en el problema és teu o el problema és meu, no? Sinó tenim un problema conjunt de desconfiança per coses que han passat dins de la relació, no? Què necessites tu per intentar com recobrar, no? Com aquesta confiança en mi i què puc fer jo per donar-t'ho, no? Llavors és un tema també molt de comunicació i de poder entendre en quin moment del procés es troba la persona que té una addicció i arribar com a pactes conjunts perquè això es vegi com treballant i es pugui com anar enfortint, no? Com aquesta relació i aquesta confiança, que a vegades no sempre és així, no? Malauradament a vegades hi ha persones que no poden tornar a recobrar aquesta confiança, no? I quan estem en aquest punt doncs ja es planteja un escenari completament diferent, no? Un escenari on la pròpia persona que no pot recobrar la confiança ha de valorar si aquesta situació per ella és sostenible i no només per ella, sinó perquè potser també la persona que tenia un problema d'addicció i que ara ja s'ha recuperat, no? I es troba abstinent i pot tenir una vida funcional, no? Si també està disposat a viure d'aquesta manera, amb aquesta desconfiança. No? Ara amb això m'estan venint com algunes idees al cap, no? I és que una cosa que ens trobem molt a teràpia, no? És que quan la persona que té un problema d'addicció s'ha com recuperat o es troba en una etapa d'estar més estable, no? Que sent també com aquest sentiment de deute, no? De jo haig de, per tot el que t'he fet passar, haig de donar tot el que puc i més perquè tu puguis tornar a confiar en mi, no? I és normal fins a cert punt, no? Sí que és veritat que és això que dèiem, no? Que jo crec que al final és un tema més que d'un o de l'altre, no? Sinó que és un tema conjunt i aquí hem de fer equip. Vale. De fet, ara estava pensant casos que pugui passar al contrari, no? O que durant la relació la parella de la persona que està experimentant aquest problema que vulgui deixar-la, però li faci por perquè llavors pensa que anirà pitjor o que l'està ajudant i que llavors si el deixa o la deixa llavors s'enfonsarà més o que està en un procés de recuperació i tot i que voldria, té aquesta voluntat o no vol continuar amb la persona, que tingui por d'això, no? De les recaigudes. O sigui, com que al final pugui tenir por de les conseqüències que pugui generar el prendre ella la decisió de dir no vull seguir en aquesta relació. No? Que és molt natural, no?, que faci això. Sí que és veritat que jo diria que no has de prendre cap decisió pensant en el que pot arribar a passar. No? Que això és molt fàcil de dir i difícil de quan et trobes com en la situació realment prendre aquesta decisió, no? Però no sé tampoc si no prendre aquesta decisió fa bé a cap de les dues persones. Clar. O sigui, no sé si quedar-te a un lloc on tu no vols estar t'estàs fent bé a tu i tampoc sé si estàs fent bé a l'altra persona. Clar. No? Si l'estàs ajudant realment. I llavors
crec que és una que s'ha de plantejar bé, no? I que en cap cas també la responsabilitat de que una persona consumeixi no és de l'altra persona per haver pres una decisió amb la qual ella es sentia còmoda, no? I això també és una important a tenir en compte, que no perquè jo prengui la decisió que no vull estar amb tu, això directament tingui un efecte, o sigui, una conseqüència directa que tu consumeixis, no? Sinó que aquí entremig hi ha com tot un procés de com gestiones tu aquesta decisió meva. No? Les persones que tenen una addicció estan acostumades a gestionar problemes, inseguretats o necessitats des del consum, no? Però això no vol dir que no ho puguin fer d'una altra manera. I és més, ells tenen la responsabilitat de si realment volen tenir una vida sense consum, doncs de buscar formes i alternatives de poder-ho fer, no? Buscant ajuda psicològica, treballant amb ells mateixos, fent tasques d'autoconeixement, no? I això ja no és responsabilitat de la persona que pren la decisió de deixar. Tot i que a vegades també deies el tema de la voluntat, no? O del poder d'elecció, entre cometes, de la persona que consumeix, però a vegades des de l'altra part el que senten, no? El que sent la parella és que no estàs fent aquest esforç per mi, jo sí que ho faria per tu, no? O no ho estàs fent això pels teus fills, o estàs veient com t'estàs posant o com m'estàs tractant, i no estàs fent res, no? I a vegades hi ha com aquesta culpa d'espavila perquè no ho fas si estàs veient que no funciona, i això com ho treballes? No sé si et sona a tu una mica això de consulta. Sí, total. O sigui, al final, jo crec que hi ha dos temes, no? Un és l'etapa del canvi en el que es troba la persona, que al final això sí que és com un treball de decisió, de dir, doncs, jo tinc un problema o no tinc un problema, i l'altre, que això és una mica del que hem parlat abans, i l'altre és si les persones que tenen una addicció poden decidir voluntàriament en moltes ocasions consumir o no consumir, no? I això també és una que treballem molt amb el sistema familiar, al final. Vull dir, jo entenc que la teràpia d'una persona que té un problema d'addicció ha d'anar lligada sempre o gairebé sempre, parlar amb totalitats és complicat amb la psicologia, però gairebé sempre, direm, no? Amb la família, no? I és molt important que puguin entendre què és una addicció, què implica, no? I, clar, llavors, a vegades la decisió de consumir, o sigui, no és tan conscient o tan voluntària com podria semblar, no? Sinó que a vegades es troben en una situació concreta que és de gran risc, no? I que això fa doncs, que se'ls activi tot un sistema neurobiològic cerebral que al final està estudiat i s'han fet proves de neuroimatge per demostrar que aquest sistema existeix, no? I que quan s'activa aquest sistema fan que les decisions que puguin prendre en aquell moment no siguin tan racionals com les que podien prendre en un moment on aquest sistema no estigués activat, o una persona que no tingui aquest sistema activat en aquell moment. No? Llavors, és important que puguin entendre que a vegades l'elecció no és tan voluntària com pugui semblar i que l'elecció de consumir doncs, a vegades ve determinada, no? per altres factors que no és la voluntat pròpia. Vale. No? I això és important també lligar-ho amb un tema de... O sigui, això és com una part important de la psicoeducació que es fa amb les famílies, i és important lligar-ho també amb la idea de l'impuls de consum, no? I el que seria el desig o la voluntat de consumir. No? Jo sempre els comento a les famílies que és important que estiguin presents per acompanyar, si poden, no? Al final també és què pots donar, no? Però si estan disponibles emocionalment per acompanyar, que puguin acompanyar el desig de consum de la persona, és a dir, aquest impuls. I jo sempre els dic, ostres, comenteu amb les famílies quan teniu ganes de consumir, digue-ho en veu alta, no t'ho guardis, no et quedis per tu aquestes ganes de consumir, digue-ho. No? I a vegades diu, és que jo no ho dic perquè és que quan ho dic la família s'enfada. No? La família s'enfada perquè entén que l'impuls és igual al desig, no? I no és així, no? O sigui, tu pots tenir l'impuls de voler consumir,
per tots els sistemes relacionats a nivell biològic amb l'addicció, no? Però l'altra cosa és que tu racionalment diguis, això no ho vull. No? Llavors aquesta diferència és important perquè la família és un element clau per poder acompanyar aquest impuls. No? I entendre que quan hi ha l'impuls no vol dir que la persona ho vulgui fer realment, sinó que simplement hi ha un impuls. No? I aquí treballar-ho d'una forma com més sistèmica de doncs, com et puc acompanyar i la persona que té un problema d'addicció doncs també sàpiga, no? I els hi pugui comunicar què necessita en aquests moments de l'impuls. Llavors és important la presència de la parella o de la família dins de la consulta? Molt important, molt important. O sigui, és un element clau. És un element clau perquè puguin entendre doncs això, no? Què implica una addicció, quins són els factors de risc, aquesta diferència que fèiem entre l'impuls i el desig conscient o racional del que jo m'agradaria que passés, no? Perquè al final són les persones que estaran allà, no? I per una banda és saber com acompanyar la persona amb addicció, però també saber com acompanyar-se elles mateixes i saber cuidar-se. No? I això indirectament també és una que parlem, no? Pues, acompanyeu aquest impuls, no? Però també heu de saber posar límits, no? A vosaltres mateixos. Llavors aquí s'està fent com un treball doble, no? Per la pròpia persona que també li va bé per cuidar-se i valorar-se ella mateixa, no? I a la vegada els límits també són molt necessaris per la persona que té un problema d'addicció, per dir fins aquí, no? I que pugui entendre doncs, quins són els límits de les situacions. De fet, m'has fet pensar quan una parella, la parella que no té, diguem l'addicció, minimitza la seva pròpia conducta de consum. És a dir, doncs jo em faig una cervesa de tant en tant i tampoc passa res, no? I tenir cerveses a casa, bueno, és que si em ve de gust a mi, això passa també, no, a vegades? Clar, això passa molt, no? I per això és tan important que es pugui entendre, no? que és una addicció. Perquè per què passa això? No? O sigui, normalment el que passa amb aquestes situacions que comentes, no? És que la parella, en aquest cas que teòricament posem pel cas que no té un problema però té un consum esporàdic de la substància que sigui, posa el focus en que la parella decideixi consumir o no és voluntat seva. No? Sí, és veritat, tornem amb el desig, l'impuls, la necessitat. Clar, i poses el focus en això és voluntat seva i aquesta persona és plenament conscient del problema que té i ella pot decidir si vol o si no vol. No? Llavors, que jo no tinc un problema, puc tenir aquesta substància a casa, no? I jo me la puc prendre perquè jo no tinc un problema. Llavors, ell que decideixi això. No? Llavors, aquí és important entendre que això que dèiem, no? Que no és tant una elecció conscient i que hi ha molts sistemes neurobiològics implicats aquí. No? Llavors, per això sempre a consulta una recomanació terapèutica que es fa és que no hi hagi cap substància a casa i que la persona no accedeixi a llocs on hi ha el consum implicat, no? Perquè al final veure com les persones consumeixen, veure la substància, no? Tot això genera que s'activi tot aquest sistema, no? I simplement l'associació fa que t'ho recordi, no? I que es pugui activar com aquest impuls de voler consumir, tot i que tu racionalment no vulguis. No? Llavors, d'alguna forma, és facilitar les coses també a aquesta persona, posar-li les coses molt més fàcils. No? Però sí que és veritat que hi ha com aquest punt a vegades de que per falta d'informació, no? Doncs es diu, si és una decisió conscient, no passa res perquè jo ho faci. He posat aquest exemple de la cervesa, de l'alcohol, però potser podria ser també amb el tabac. No? Una persona que ha de deixar de fumar perquè s'ha d'operar o l'han operat i ha de deixar de fumar, però l'altra persona no fuma. Sí que és veritat, o sigui, indubtablement, posa les coses molt més fàcil quan algú deixa de fumar que no tinguis un fumador al costat. Sí. O sigui, això és indubtable. Sí que és veritat que, i poso ara l'exemple amb una altra substància, amb l'alcohol, no? Que sí que veig com algunes diferències, no? I és que, per exemple, el consum d'alcohol genera un efecte d'inhibició, no? A nivell ja com més biològic,
et genera un efecte d'inhibició. Sí que és veritat que les dues coses són una addicció, no? Però la substància en si mateixa afecta diferent. La nicotina té un efecte estimulant sobre el sistema nerviós central i l'alcohol té un efecte, bueno, bilateral, que es diria, no? Però sí que es considera generalment com depressor del sistema nerviós central, no? Llavors, sí que és veritat que genera com aquest efecte d'inhibició que al final també, sumat al propi sistema que s'activa de l'addicció, fa que la persona pugui perdre el control molt fàcilment, no? Llavors, o sigui, a la teva pregunta, jo et diria, indubtablement que algú que fumi, o sigui, que està deixant el tabac, li és molt més fàcil que la persona al costat no fumi, però sí que és veritat que els sistemes o com actua cada substància és diferent i al final, en el cas de l'alcohol, per exemple, que hi hagi com aquest efecte com més de desinhibició, no? Doncs pot generar que la persona perdi el control més fàcilment, que s'inhibeixin com funcions executives bàsiques, com la planificació, el control dels impulsos, no? Com tota aquesta part que es vegi com més eclipsada pel propi efecte de l'alcohol i que pugui acabar perdent el control la persona, no? I de dir, doncs només me'n bec una i passar, no, és que me n'he begut 10 i no sé com he acabat aquí. Molt bé. I una miqueta per acabar, tindries alguna recomanació a nivell d'algun tip o alguna cosa, poder la recomanació és veniu a teràpia, per les persones que estan acompanyant una persona amb addicció? Hi ha una sèrie que està molt bé, no? Que es diu Jo Adicto, no? I que parla en primera persona d'una persona que ha passat per tot el procés, no? Llavors jo crec que això, per inclús les persones que estan acompanyant, els hi pot ser de molt ajuda per entendre com tot el procés intern pel qual passa una persona que té una addicció, no? Des dels autoenganys, des dels autoboicots, des de les mentides, de per què menteixen, quines resistències hi ha, no? Al final, com poder entrar una miqueta al món intern i poder empatitzar, veure-ho com des d'aquest punt de vista, pot ajudar també a saber acompanyar millor. Llavors aquesta podria ser una recomanació. Molt bé, doncs Aleix, moltes gràcies i moltes gràcies a les persones que ens heu escoltat i ens veiem en un altre episodi.